Obrim nova temporada a 4 quarts. A 4 quarts som societat. A 4 quarts som innovació. A 4 quarts som tradicions. A 4 quarts som cultura. A 4 quarts som mediterranis. Els esperem ací, a 4 quarts, el magazín de TV4. Què tal? Nosaltres comencem avui a 4 quarts i ho fem molt ben acompanyades perquè avui ha vingut Borriana a visitar-nos. Clar que sí, ha vingut per explicar-nos una miqueta més. Sabem vostès que a 5 4 quarts anem rebent a la gent de la nostra província per anar a conèixer una miqueta més de quina és la nostra cultura, les nostres tradicions. Anem a donar la benvinguda perquè ara obriran, veuran vostès que vinc molt ben acompanyada avui, obrint el plató, veuen vostès. Tenim a la regidora de festes de la localitat de Borriana, Maria Lluïsa Montferrer. Què tal, Maria Lluïsa, com estem? Molt bé, molt bona vista. Preparant hi ha tot el tema fester, no? Perquè això ho teniu a sobre ja amb Borriana. Sí, la veritat és que comencem el divendres de la setmana pròxima i la veritat és que estem ultimant els detalls que queden i ja queden moltes ganes. Vam començar la setmana passada amb el pregó i hem continuat este últim cap de setmana en la cabalgata del ninot major infantil i estem ja en acte rere acte. És de veres que la gent es pensa que es treballa la setmana de festes, però es treballa quasi des de l'any passat per a cobrir aquestes festes. Sí, realment el que són les festes en si és el nostre resultat de mesos i mesos treballant i ultimant tots els detalls, tant jo com el grup de Junta Local Fallera, que no vull oblidar-los mai, que són un grup de gent que treballa també per a que tot pugui ser un èxit. Efectivament. Anem a conèixer les nostres falleres, perquè no per res, perquè a mi em fa sempre moltíssima il·lusió, perquè és que són molt joves i estan preparades ja per a viure la festa i a mi m'agradaria presentar-vos-les. Miren, tenim a la fallera major, ella és Marc Zamora. Marc, què tal, com estem? Hola, molt bé. Té 19 anys, a més ara els explicarem, és una gran estudiant de dret. Anem a dir-ho així, no? Gràcies per acompanyar-nos. I anem a donar-li també la benvinguda. La tenim una miqueta més allà a l'expectativa, però hem de dir que Ania Loss, que té 11 anys i està ja molt preparada per a la festa, no? Què tal? Com estem, Ania? Bé. I a Penyeta, no? Sí. Vas del col·le? Molt bé, doncs ara ens ho explicareu tot. Abans que res, sí que m'agradaria preguntar-vos a les dues, anem a començar per elles, sí que m'agradaria que me comentàreu què és el que més esteu esperant d'aquestes festes, perquè imagina que ja estareu amb l'emoció, no? Sí, jo crec que tot ho esperes amb moltíssima il·lusió i moltes ganes, sobretot la setmana que ve, que és la més bonica de tot l'any. I tu, Ania, què? Sí, també la setmana fallera. Sí, no? Hem de dir, jo no sé si en casa vostra ja teniu antecedents, si algú de la vostra casa ja havia tingut el càrrec o no. Sí, ma mare ja havia sigut reina fallera de Borriana en l'any 1989. Molt bé, amb la qual cosa estarà revivint tot, no? Sí, la veritat és que molt orgullosa i molt feliç. Bueno, i tu també, no? De tindre, que ella te vaig haver explicant. Per supost, per supost. Ella te vaig explicant un poquet com van les coses, no? Tinc el millor exemple. I tant que sí, Ania, què? La meva abuelita i la meva mare ja van ser falleres. També van ser falleres, amb la qual cosa també, no? Estaràs contenta? Sí. I ell és molt, no? De veure't a tu. Bueno, ja ho teniu tot preparat? Sí, sí, clar, ja estem molt preparades. Sí, i ja es pot dir algun color que portareu, que lluireu dels vostres trajes? Home, sí. Es pot dir? Sí, sí, ja es porten, ja se fa. Ja es pot dir? Bueno, doncs conteu-vos, perquè hi ha molta gent de la província que, clar, que no són de Borriana, però que sí que els agradaria conèixer una miqueta més. Doncs els nostres són dos lampazos i el meu és un blau oscur, molt oscur, i el teu. El meu és un melocotó aixina, rosa. Que li agrada molt, que t'agrada molt, no? Està molt bé. Bueno, parlem una miqueta perquè la veritat és que és un any que especialment és un any en el que s'ha de treballar moltíssim en festes, sobretot perquè venen eleccions i la gent es pensa que quan venen eleccions es para tot. Maria Lluïsa, però no es para res, aquest és el tema, no? Que un ajuntament o una ciutat mai para, no? No, la veritat és que no, i en el tema de festes continuem en la mateixa línia treballant des del primer any i la veritat és que en el tema de falles en concreta anem agarrats de la mà en les 9 comissions falleres, que al final també són els que porten a terme el que són els monuments i és el que trauen el resultat del seu esforç i dedicació i per tant un any electoral no impedís que continuï la festa i cada any intentem millorar-ho en tot allò que es puga. I tant que sí, no es para, no? I el tema de la planta i el tema de les mascletades, com ho porteu vosaltres tot això? Doncs molt bé, han sigut ja molts anys sent falleres i la veritat és que aquest any molt més preparades per a viure-ho tot.
Clar que sí, sobretot viure-ho des de dins, eh? Sí. Que això... Conta'm tu què. Què és el que més t'agrada a tu, Ània? També la setmana fallera i totes les mascletades que anem a viure. Això també t'agrada a tu, eh? Ja, i vosaltres sou de pólvora. Sí, eh? Sí. Sou de pólvora. La veritat que també sempre amb pirotècnies que són referents, que la gent parla, no, és que estan en València, no, és que estan en Borriana també. Clar, no? Nosaltres tenim a la nostra estimada Reyes Martí. I tant, que sempre està innovant aquesta dona, sí, eh? Sí, sí, sí. A més, pues, el pròxim 8, ja que és el dia de la dona, torna a tirar ella en València i la veritat és que allà estarem al balcó de l'Ajuntament per poder-lo recolzar. A moltes ganes, no? D'aquest moment. Sí, moltíssim. Perquè això és un moment molt emotiu, eh? Això sí que és un moment de recordar. I únic i molt especial, sobretot. És de veres, a més això el 8 de març, no? Sí, la veritat és que sí, no res, pues, també les nostres mascletades les tira Reyes i la veritat és que molt contents en ella. Clar que sí. Bueno, i contem una miqueta també com ho estan vivint les vostres amistats, les vostres amigues, els vostres amics. Pues... Com ho porten això de que vosaltres estigueu ahí davant de la festa? Jo crec que les meues amigues molt orgulloses. Tampoc tenim molt de temps per a poder veure-les perquè ara estem molt liats en els actes, però molt contentes i al meu costat en tot el que puguen. Bueno, i es disfrutaran quasi més sí, que tu, sí, no? Sí, seguint, també són molt falleres. També sí, són molt falleres, sí. No? I les teues? Les meues amigues estan molt contentes amb mi i sempre em pregunten coses per a veure i les contesto molt. Clar que contenta. Sí. Com quines coses te pregunten? Perquè jo, com estic en un col·legi no és de Borriana, elles no saben el que són les falles. I me pregunten com què és el que més m'agrada i tot. I a vegades també veuen els periòdics. I me diuen, i això què? Lo de la crida que hi en els periòdics. I jo dic, clar, clar, molt bé, eh? Estàs fent d'informació. D'ací no res, ja pots sentar-te així a la meva cadira, eh? Perquè els estàs fent tota la informació, les teues amigues. Això està molt bé, eh? Mira, m'ha agradat a mi molt. I ara que els estudis esperem un poc, no? Sí, no passa poc, res, això és no passa absolutament no, res. Després no? Ja se recuperarà tot el que se puga i ja veurem clar, com va. Si és que això és una vegada, eh? Sí, sí. Això sí que és una vegada. Perquè això és de veres, no? Que sempre els ho diem. Que... Sí, la veritat és que sí, però jo crec que ho aconseguissin compaginar, no? Oh, I sí. Encara que el mes de març és un poc parèntesis, però... Després es fiquen les piles per a que entre juny i juliol ho aconseguisquen i ja estem nosaltres pendents també perquè siga així. Han de disfrutar-ho, clar que sí. Això és una vegada i s'ha de disfrutar. Com està agafant la gent de Borriana ja? Perquè bueno, ja hem de dir que quasi tot el món participa del tema de les falles, que és una cosa que sempre se fa moltíssim esforç, fins i tot dels propis ciutadans, molt d'esforç perquè puguen haver monuments com cal, perquè es pugui produir la crema amb els efectius, vull dir... ahir sí que tot el món coordinat, no? Com ho esteu vivint ja? Sí, la veritat, bueno, el que és la gent de Borriana i la gent que participa des de la crida que va ser el cap de setmana anterior a d'este, la veritat és que molt contents i amb moltes ganes de que començara, no? Perquè la crida per a nosaltres és com ja estem en falles. L'inici ara claro. Sí que ja. Sí que és cert que este cap de setmana també ha sigut molt intens, que hem tingut les cavalcades i la veritat és que la gent pues, la veus que eix al carrer perquè la gent té ganes de falles i aleshores, pues, i a part se veu ja que la gent està en ganes i que calla. Hi ha un significat, no? També, és a dir, l'Ajuntament també fa l'esforç d'invertir en festes, sobretot perquè la gent s'ho agafa d'una altra manera. És com anem a fer una xicoteta pausa, anem a viure una miqueta de tranquil·litat i després ja seguirem, no? Que la feina sempre està ahí. Clar, són uns dies de desconnexió, són molt intensos, la veritat, perquè al final són quatre i tens que condensar-ho tot, però la veritat és que són els suficients, perquè si no no aguantaríem tant. Són molt intensos en molts actes de dia i també pues, se vol aprofitar la nit, entonces són molt intens. A més, la ciutat crec que ha d'estar molt preparada perquè ve gent de moltes altres localitats, perquè Borriana ha sigut sempre referent també en falles, gent d'altres localitats que s'aglopen, amb la qual cosa la ciutat també ha d'estar com molt preparada, no? Sí, nosaltres el que coordinem és des de la banda de l'Ajuntament pues, un poc en via pública, en policia, a banda pues, un poc també els bombers a l'hora de la crema, també estem un poc en contacte, pues, òbviament, la Guàrdia Civil i demés, però que tot estigui controlat i que hi hagi una seguretat absoluta per partes que venen a participar de la festa i a banda pues, que ho tinguem tot controlat a l'hora de les cremades també. I tant que sí. Bueno, i per tant, què els diríem a la gent que no ha viscut mai o que no s'ha arrimat mai a veure falles? Perquè hi ha moltes localitats que, bueno, que com no tenen falles, què els podríem nosaltres recomanar? Pues que és una festa molt bonica, molta tradició, molta cultura i que nosaltres, tant Anne com jo, els convidem a vindre a Borriana a conèixer el món de les falles. I concretament, a què els convidem? Una cosa que a tu t'agrada molt que els puguem... A l'Ofrena, és un acte molt bonic dins de la ciutat de Borriana que es fa el dia de neu i això és, per a les falleres, jo crec que és el millor acte.
De fet, la frena bueno, és molt emotiva, no? Quan veus passar a tot sí. el món. Molt bé, doncs vale, els convidem a l'ofrena. Ja n'hi ha què? A què els convidem, a les teves amigues que no saben el que són les falles? A què els convidarem, a la gent de la província? També a la planta, perquè és un dia on totes les falles ensenyen a Borriana tot el que han fet durant l'any. Que me és pareix, molt d'esforç. Sí, és molt d'esforç i me pareix molt bonico i tots els monuments. Eh? Clar, que són molt bonicos tots els monuments. A més, és que, escolta, quins artistes fallers, eh? A més, escolta, que no se sap com se pot fer unes escultures així, no? Amb aquests materials. Sí. Dic jo que tenim artistes fallers a la nostra província que a més, mostren el seu art del carrer. Sí, nosaltres a banda també tenim el que és Borriana, és el gremi d'artistes sí, sí. a nivell provincial. Sí, sí. I la veritat és que, pues, pròpiament en Borriana tenim grans artistes i que planten tant en Borriana com en altres, en moltes localitats de la Comunitat Valenciana. I que no es perga el motiu de la falla, no? Que és un poc aquesta sàtira, és un poc el divertir-nos de tot el que passa, no? Perquè moltes vegades, fins i tot algun alcalde, fins i tot heu sortit allà, no? Vull dir, sí, això sí. És el que té, no? És l'habitual, si no eixes en la falla pareix que falte algo i, sí, sí. i entra dins de lo que són les falles i la crítica, sobretot és crítica i sàtira, sempre en educació però al final és això i nosaltres, òbviament, els polítics en general ens ho agarrem a risa i un poc pues, mires la crítica que t'han fet ixe any, no? I és dins de les falles és algo que és obvi, que van a fer-ho. L'altre dia un company que vaig riure molt perquè em deia és que clar, abans no hi havia Twitter i llavors algú havien d'inventar i van inventar les falles. I dic, bueno, segur que no va ser d'aquesta manera. I jo dic, però bueno, és una forma molt divertida de, sí, bueno. de pensar que és una manera en la que te pots expressar lliurement sí. i que, bueno, que està vist per la societat i que no passa absolutament res. La llibertat d'expressió es manté en les falles com cal, no? Per supost. Una manera de viure-ho, escolta. Per tant, anem a convidar a la gent, si us sembla bé. Els convidem a que vinguin a Borriana. Per supost. Que, clar que sí, que passen uns dies ben bonics amb vosaltres. I que, escolta, que saluden molt, no?, si us veuen, ara que ja us coneixen. Sí. Fem una crida com toca, fem una crida oficial i deixem a la regidora claro. que siga ella qui fas la crida, doncs bé. Bé, doncs des de l'Ajuntament de Borriana el que fem és demanar-los que vingueu a participar de la festa, que són 4 dies que són molt intensos i que n'hi ha un grapat d'activitats al llarg dels 4 dies i que pues, els convidem a que coneguen Borriana i que sobretot pues, coneguen les nostres tradicions i que segur que gaudissin de la festa. Clar que sí, que no es perga, que aquestes coses són molt boniques i que s'han de mantindre. Moltíssimes gràcies a les dues per vindre, que disfruteu moltíssim de les falles i una altra cosa, més que res, una cosa molt, molt rapideta. Enhorabona, perquè, escolta, un estudiant de dret, un estudiant també que està ahí amb els seus 11 anys en penyeta, escolta, gràcies, eh? Gràcies a tu. Més que res, per representar-ho i vindre a contar-nos-ho. Gràcies per vindre. Vale, moltes gràcies a vosaltres. I a tots vostès, no marxen, que de seguideta, pues això, tornem amb més protagonistes. I han vist, ha vingut avui Borriana per a contar-nos com tenen ja preparat el tema de les falles. Què tal, com estem? Perquè nosaltres continuem, esperem que no hagin marxat molt lluny, perquè ja els havia dit jo que anàvem a contar-los, doncs això, sempre tenim actualitat i sempre tenim protagonistes de la nostra província. En aquest cas, bueno, sempre que ve el diputat Lluís Martínez, nosaltres li preguntem sobre altres temes, però avui en qualitat de diputat de modernització, que moltes vegades el tema de modernització jo crec que no és algo que ho tinguem molt assumit la gent de la província. Què tal, Lluís, com estem? Benvingut. Molt bé, encantat d'estar amb vosaltres, com sempre. Hem de dir que això, no? Que bueno, hi ha altres carteres, no? Podem dir que són més vistoses o que es tracten més, però n'hi ha d'altres que no, perquè, per exemple, modernització, què engloba? Bueno, modernització és un concepte global, o més global. Que sí, sí, sí. Valga la redundància, engloba moltes qüestions dins. Sí, sí, sí. Però sí que és cert que, en definitiva, quan se parla de modernització és aquesta evolució de l'administració per a intentar ser cada vegada més pròxims a administració i ciutadà. Molt bé. Ahir hi ha tota una sèrie d'accions, tota una sèrie de qüestions que van a fer que continuem en aquest camí de la modernització. Molt bé. I és, bàsicament, avui en dia tots coneixem la tecnologia, tots sí, estem familiaritzats
en la tecnologia, sobretot del canvi tecnològic de l'ordinador, aquells ordinadors grans... Les impressores... Avui en dia és portar un smartphone o portar... Sí, ho portem tot dintre. I ho portem tot, bueno, doncs, d'alguna manera, aquestes tecnologies que les utilitzem dia a dia, doncs, com podem aplicar-les a l'administració i facilitar-li aquesta relació del ciutadà amb l'administració. En definitiva, diguem que això seria el concepte global que ens ve també marcat per una legislació que ja fa uns anys que des del 2007... Des del 2007 hi ha la llei d'administració electrònica que obliga totes les administracions a ficar els mitjans per a relacionar-nos amb el ciutadà de forma més efectiva i més ràpida. I darrere de tot això n'hi ha un treball enorme de tècnics... I molt silenciós també, perquè moltes vegades n'hi ha coses que es veuen moltíssim, que és de veres, que estan a primera línia, però n'hi ha altres que són molt de treball intern. És un treball intern molt gran i, com dius tu, és la maquinària, tota la maquinària interna de l'administració. Per a que te facis una idea, primer, a nivell intern, i parlo de la Diputació en aquest cas, però igual que la Diputació, molts ajuntaments van passar a l'administració sin papeles, que se diu, que estem ja en un gran avanç, però encara queden... Encara falta un poc, per fer-lo. Sobretot falta de conscienciació un poc, no? Sí, però mira, ahir el primer que vam fer és, dins de la Diputació, dins de la nostra administració, intentar treballar en expedients i que no foren papers per damunt de les taules, sinó que foren expedients electrònics, és a dir, que anaven tot per l'ordenador. Això, per un costat està l'estalvi a nivell de paper, però per un costat també ens permet ferramentes medir el temps que gastem i que utilitzem en cada expedient. I veure si s'ha atascat per alguna cosa en alguna taula, en aquest cas en algun ordinador, i podem medir molt més els processos i calibrar millor el treball de tots. Això va ser el primer moment. Això ho vam fer en la Diputació, i després també una de les funcions que té la Diputació és l'assistència als ajuntaments de la província. I aquest model, en una ferramenta determinada d'administració electrònica, el que vam fer és adquirir-la i el pas posterior va ser la implantació i ajudar a tots els ajuntaments. Imagina't que... I n'hi ha que tenir en compte que en Castelló la meitat dels ajuntaments estan per baix dels 500 habitants. Per tant, en pocs recursos i tal, tot aquest treball d'implantació, formació i de resoldre tots aquells dubtes que puguen tindre, està fent-ho la Diputació. I jo, mira, sense anar més lluny, fa dues setmanes estava en Todolella, en l'Ajuntament Todolella, i era horari de treball, vaig estar parlant amb l'alcalde, per supost, i n'hi havia tres funcionàries, i me vaig arribar i les vaig preguntar què tal, com va Gestiona, que és la ferramenta, se diu Gestiona. Què tal, com va? Doncs, molt bé, tal. Me van estar parlant que s'havia facilitat moltíssim el treball. Doncs bé, i això és una de les ferramentes que des de la Diputació... Esteu facilitant. Hem facilitat als ajuntaments per a aquest millor treball i més eficaç. Però n'hi ha moltes més qüestions que, si vols, podem anar a continuar parlant. Sí, i tant, i tant, perquè... No per res, perquè ara volem parlar també d'aquesta nova aplicació que s'ha fet, però sobretot perquè la província continua sent referent, no? Ara mateix m'estava explicant abans, Lluís, quan encara no estava amb vostès, que havíeu vingut de Madrid també en res de rebre reconeixement, no? Mira, és cert que ve sent una línia constant des del govern de Javier Moliner, el treballar en aquesta línia de modernització de l'administració electrònica. Fa uns dies, el dimecres passat, 4 o 5 dies darrere, vaig tindre l'honor de poder replegar aquest premi en Madrid en el CENIS. El CENIS és el Congrés Nacional d'Innovació, on es premien les millors pràctiques i totes aquelles iniciatives des del punt de vista tecnològic i d'innovació en l'administració que es van ficant en marxa. Doncs bé, la veritat és que van tindre dos galardons, un a la pròpia Diputació i un al cap d'innovació de la Diputació. A més, en aquest congrés vam tindre ocasió també en 4 ponències diferents d'explicar diferents qüestions, diferents treballs que estem desenvolupant des de la Diputació. És una constant. I me preguntaves per una aplicació... I tant! I mira, en aquesta línia... Volem conèixer aquesta aplicació. Mira, una aplicació, vaig intentar sintetitzar-lo, molt senzilla, i és ja el que denominem la intel·ligència artificial. És a dir, que tu preguntes i n'hi ha una màquina que te respon.
ja directament. Sí, bueno, ja, i que s'estan fent en aquest camp innovació per tots els costats. Bueno, pues també precisament la setmana passada, va ser dilluns de la setmana passada, sí. Vam presentar una aplicació que se denomina DeepCast Bot. Bueno, m'explique i sintetitze. Sí. En el mòbil, a través del mòbil, ens descarreguem una aplicació que se diu Telegram, que moltíssima gent la coneix. Sí, és ja, molt, ja semblant, sí, sí. Molt semblant al WhatsApp, funciona igual que un WhatsApp. Sí. De forma que, si entres en una conversa en DeepCast Bot, li dius ajuda i t'apareixen 6 menús de qüestions que te pot ajudar. Solucionar, no? Que te pot ajudar. A més, immediatament. Per exemple, farmàcies de guàrdia. I dius, farmàcies de guàrdia, jo estic en Alcora sí. I tinc una necessitat, bueno, pues, fique, i me dirà exactament on està la farmàcia de guàrdia, però instantàneo. I, a més, me facilitarà un mapa a través de per Google, acudir, Google Maps, a través de Google Maps per a poder arribar. Posar-la al GPS. O centres respira. O l'horatge que farà en qualsevol poble de la província, o tràmits, en aquest moment són 6 tràmits els que pots accedir a través d'ahir a fer sí, en la Diputació. Sí, sí. És a dir, és un primer pas. Jo el que faig des d'ací és convidar la gent a que pugui entrar, que la descarregui. Sí, sí, primer és fàcil. Telegram, que és com si fos el WhatsApp en una altra aplicació, sí. Una aplicació. I després entrar en conversa en DeepCast Bot molt i experimentar. N'hi ha també esdeveniments, per estar informat d'esdeveniments que passen en tots els pobles. Vindria a ser, per entendre-nos, el Siri... quan parlem, una Siri de la Diputació, una de la Diputació o una Cortana... provincial, de forma que tinguessis aquesta informació. Tinc que dir que estem ara desenvolupant aquesta ferramenta. Sí. Clar, s'alimenta en base a una sèrie de qüestions que hem ficat en una primera fase. Molt però, clar, bé. Hi haurà preguntes que seran per primera vegada entraran ahir, molt bé. Que passen a formar un banc de dades i que en una segona versió, una ampliació, se ficaran aquelles qüestions que més pregunten els ciutadans i que, a més, se puguen anar carregant i anar implantant el lògicament. És a dir, és sí, sí, que això sí que és entrar en contacte 20, amb el... A més de 24 hores. O sea, no és, perquè un WhatsApp té que haver una persona darrere que el maneje, així n'hi ha una màquina on carregues les dades i te contesta a aquestes qüestions. Ja torno a repetir, en aquests moments són 6 conceptes, sí. Però bueno, la idea és que en funció de l'alimentació i del retorn que tinguem en els ciutadans, conforme. Anirem implementant-lo en base a aquestes necessitats que ens demanen. Bueno, i com va sorgir la idea de que vinguera una aplicació com aquesta? Bueno, com te deia, el departament... Ahí... Sí, perquè, mira... N'hi ha, com te deia, des del principi, una de les constants del sí, govern sí. De Javier Moliner és ser proactius, tu a tu, sí, sí. Ser proactius en l'àmbit tecnològic i que això ens apropi al ciutadà. Mm-hmm. I per un altre costat, un departament d'innovació dins de la Diputació, que són persones molt creatives no, bueno, quan ajuntes totes aquestes qüestions, el polític que té ganes de fer coses, i després el ciutadà... I després... pues un departament d'innovació potent, bueno, pues, al final hi ha fórmules, hi ha ferramentes, hi ha solucions que donen aquesta resposta. Pues, com t'he dit, l'objectiu primer i final és l'estar més a prop del ciutadà. Sí, sí. Bueno, i sobretot, jo no sé si també podrà entrar, però el tema de, per exemple, quan hi ha un tall en una carretera, tot això també es podrà preguntar? Bueno, tinc en compte que aquesta qüestió del tan immediata, sí. M'imagino que sí, seran qüestions, com t'he dit, en aquest moment són 6 blocs, sí, però sí, evidentment, sí. Si aquesta necessitat se crea per la demanda del clar, ciutadà... Clar, si la comença a demandar el ciutadà... Al final, això... clar, home, està clar que un tall de carretera que se produís en aquest mateix moment, perquè serà un accident més complicat, per exemple... però si talls programats i qüestions així, no, bueno, pues és qüestió de... D'anar carregant la informació. Al final estem parlant que en aquests moments estem en el món dels datos, de l'open data. Sí, no, i tant. L'open data, els datos oberts, i d'intentar que la quantitat de datos que n'hi ha en aquests moments en la red, que siguin reutilitzables i que siguin utilitzats de forma racional i dins de la legalitat, perquè n'hi ha que recordar que també tenim una qüestió com és la llei de protecció de dades, que és, sobretot, n'hi ha que respectar-la i en aquesta línia és en la que precisament ens han donat el premi per la fórmula que hem buscat. La fórmula respectuosa, podem dir, amb les dades. I la ferramenta que hem utilitzat, perquè les administracions estaven obligades des del dia 25 de març passat, entrava aquesta llei, entrava ja en vigor de forma... A les empreses també. Entonces, ¿vale? I bueno, pues la fórmula que nosaltres hem aplicat en un comitè on s'analitza, i aquesta mateixa fórmula se dona també
per ajuda als municipis, és a dir, que la Diputació ho assumís, però també dona aquest servei als municipis perquè no hi ha ningú... Puguen entrar en la xarxa, no? I no n'hi ha ningú exempt del compliment d'aquesta llei, però tenen en compte que en pobles de la provincia de Castelló que tenen un o dos auxiliars, com poden arribar? Bueno, pues si no poden arribar ells... S'ha de fer alguna cosa, no? Per falta d'horaris, etcètera, bueno, pues és la Diputació la que dona aquest servei i la que facilita aquest servei. Bueno, al final és que la Diputació no es queda enrere, no? Perquè, és a dir, que al contrari, que vaja davant de l'aire, no? En este cas, tinc que dir-ho perquè és aixina, i aixina s'ha reconegut en el CENIS, se mos ha reconegut ja un parell de vegades, com a aquesta Diputació referent, i en aquests moments tinc que dir-ho en orgull. Sí, sí. En orgull de que quan vas a aquests foros, que jo de tant en tant sol acudir, la veritat és que la Diputació de Castelló és un referent, són moltes les ponències que fem en foros d'aquest estil, o bé en l'Institut Nacional d'Administracions Públiques, en l'INAP, i en diferents foros solen cridar la Diputació per a que anem a contar les nostres experiències. I bé, doncs això és un motiu d'orgull i significa que anem en el camí adequat. I tant que sí, el que passa, el que diem, que són temes molt silenciosos, és com que està ahí pululant, que sempre venem de la nostra Diputació, venem moltíssimes coses, venem moltíssimes bondats, però en el tema de la innovació, que jo penso que quan un lloc més innova, més prop d'Europa està, no? Perquè al final és que estem tots demanant innovació. Sí, és que és un concepte d'evolució. Avui en dia la innovació ha de ser constant, i en l'àmbit tecnològic també. I bé, doncs d'alguna manera, espera que la gent mos entenga... la modernització estaria dins d'aquest engranatge intern de la Diputació, és com un cotxe, que pot haver un cotxe d'una gran marca i dius que bé va, que bonico que és, però no veiem tota la maquinària interna que és la que fa que aquest cotxe funcione d'aquesta manera, que tingui aquest prestigi. Doncs bé, el tema de la modernització és tota aquesta maquinària interna de la Diputació que fa que la Diputació siga aquest vehicle de gamma alta en molt bones prestacions, que en aquest cas són prestacions per als ajuntaments i per als ciutadans. I tant que sí. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, perquè així el quart d'hora sempre passa volant, però és de veres que és molt interessant, sobretot parlar de temes d'innovació i saber que som referents. Més que res perquè hem de dir això, és que hi ha molt de treball en silenci per ahir. No, hem de treure una miqueta més. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I a tots vostès recordar-los que cada dimecres i cada divendres ens retrobem així, a 4:15. Obrim nova temporada a 4:15. A 4:15 som societat. A 4:15 som innovació. A 4:15 som tradicions. A 4:15 som cultura. A 4:15 som mediterranis. Els esperem ací, a 4:15, el magazín de TV4. I nosaltres continuem amb més protagonistes, en aquest cas és l'Associació Artística i Cultural del Gremi de Fusters Sant Josep de Vila-real, que avui venen a contar-nos precisament aquesta festa anual del patriarca Sant Josep, que com saben és el patró dels fusters i que aquest dia es fa una miqueta de festa més que res perquè volem visibilitzar, volem que no es perga el gremi, que no es perga el tema dels fusters. Anem a, ara de seguida coneixeran els meus protagonistes d'avui, que jo tinc molt de gust, Pepe Traver, que ja, quan estàvem a la ràdio, Pepe sempre estava contant-nos coses allà. Pepe, què tal, com estem? Doncs bé, mira, una vegada més així, a complir els deures. El que toca, clar que sí, n'hi ha que continuar donant visibilitat al tema del fuster, que no es perga. I Manuel Mulet, Manuel, com estem? Doncs sí, molt bé. Benvingut també. Bueno, Pepe és fundador i Manuel hem de dir que és un dels membres de la Junta, no? Una miqueta ajuntar i ajudar una miqueta, ajudar el que es puga. Sí, sí, sobretot perquè quan se va fundar, contem una miqueta, no? Ja que tenim el fundador així amb nosaltres, Pepe, quan se va fundar l'associació? Perquè se va fundar en estatuts, en papers, tot com toca, no? L'associació és legalment legalitzada en estatuts i tot, i se va fundar concretament des del 3 de gener del 2012. Molt bé. L'any va ser, perquè feia ja molt de temps que no se feia la festa. I a partir d'aquest any se va localitzar ja els fusters, se va fer una assemblea, i a partir d'aquesta assemblea se van fer ja els estatuts, se va fer tot el muntatge que dia oficialment ara. Molt bé. Perquè quants fusters o quanta gent estarà dins del gremi avui en dia?
Bueno, això ho teniu documentat, n'hi haurà més o menys fusters, n'hi haurà molts fusters, o molt pocs? Actualment n'hi ha poquets, però socios, antics fusters n'hi ha molts. Molt bé. Sí, n'hi ha més de 50 o 60, n'hi ha. Bueno, perquè... És que perteneixem al grup oficialment de l'associació, però oficialment són quasi tots jubilats. Quasi tots jubilats. Quasi tot jubilats. Perquè abans el gremi n'hi havia molta gent que éreu molt artesans. Vull dir, una cosa és algú que treballa la fusta, no?, i l'altra un artesà de la fusta. Sí. O què me dieu vosaltres? Ara se dediquen més a fer esto de que vols carpinteries, donar, per exemple, no? Molt bé, fan cuines, fan molt estanteries, bé. Fan estants, treballen molt en la madera, molt més gent que antes. Això està per molta més gent, per, i tant. Molt més gent que antes. El que passa que no treballen tant tipus artesanalment. Clar. Manual, treballen tant molt en fàbriques i en empreses, clar, molt fortes. Què és el que més vos agrada a vosaltres de ser fusters? El que més vos agrada? El que més t'agrada. Bueno, a Pepe jo sé que li agrada moltíssim, a més ell té molta mà, a més fa quadres, la meva filla té un quadre d'ara fa poc, que la meva filla és sòcia quasi de Pepe, que li agrada molt tot el que li fa. Però conta'm una miqueta, Pepe, per què us agrada tant ser fusters? Bueno, és, com totes les coses, se té que sentir un poquet. Ho tens que portar. No és la sang, perquè jo des de l'ogó la porto la sang des de mon pare, el meu germà, en pas descansa tots. Molt bé. Però se té que sentir un ofici per saber realitzar-lo, no este, sinó tots en general. Efectivament. Perquè si no, no el sents un ofici, tens que viure, per ell. No és que tens que viure d'ell, sinó tens que viure per ell. Entonces, això se té que portar. Jo tinc un fill i tinc un net. Sin embargo, no tenen afició a la madera. Jo, tocant un trosset de fusta, ja sóc feliç. Això és veritat. A cada un igual que Manuel. Manuel, tu també et passa? Sí. Què és el que més t'agrada? A mi m'ha agradat molt perquè una faena, que era pesat pel temps que estàvem sempre treballant, no? Perquè... Les hores, no? Les hores, Manuel. Moltes hores, però la faena aquesta no mos era pesat. És bonic tocar la madera i confeccionar coses i fer... I sempre estàs pensant a veure si... Ah, tinguis que això millor, ara tinguis que l'altre. I llavors és sempre una afició molt, molt guapa. És molt, està molt bé. És donar-li vida a una cosa, crear una cosa, que és el més bonic que n'hi ha. La creació és importantíssima. És veritat. És que els artesans sempre heu sigut molt creatius, és a dir, heu portat la creativitat dins. Ara se parla molt de creativitat i sembla que només siga crear una aplicació o un robot. Però és que ara, clar... El tema artesanal... Sí, el que passa és que ara està molt en teclats. Molta fantasia. Sí, hi ha més fantasia. La professió està d'una altra manera. Està d'una altra manera. De qui vau aprendre l'ofici, vosaltres? Bueno, jo de la família. Tu de la família, no? Jo de mon pare, de mon germà, que eren, en veritat, uns grans artistes. Però, clar, és el que t'he dit antes. Se té que sentir i no tens que agarrar un ofici per agarrar-lo davant, sinó que tens que agarrar per agarrar-lo perquè tens que agarrar l'ofici. Però, sobretot, tens que saber agarrar-lo i fer les coses que aquest ofici dona. Efectivament. Sí, perquè dos ja van posar-se en una obra d'una faena, del que sigui. Sí. El meu, a mi no és una miqueta més delicat que un fuster normal, no? Però és tot creació. És donar-li vida, localitzar-les a una cosa. A un objecte que està inert, efectivament. De qui vas aprendre l'ofici, Manuel? Doncs mira, jo, dos germans que serien a Pella, que a més tenen molta afició també a la música, i aquells tenien molta passió i també feien alguna d'ells, feien alguna de talla, i feien moblets, feien mobles, i feien de tot. I de molt xicotet anava allà a veure com treballaven. T'agradava, no? T'agradava allò? Sí, m'agradava, i mon pare, perquè si no anava, ja ho saps, n'hi havia el lío. Doncs sí, als 10 anys o als 11 ja estàvem allà mirant. Ja estàvies allà mirant. Mirant, sí. Mirant i lijant. Eren els aprendices, clar. Sí. Clar, estaven els mestres i... Mira, això, la faena està de l'ofici nostre, doncs resulta que tenim una miqueta més de passió, perquè ens ha costat molt i hem de prendre poquet a poquet, molt. I llavors, doncs sí, per això a mi em pareix sempre molt bonic el treballar. Jo vaig a preguntar-vos una cosa que potser és massa personal i no se pot preguntar, però jo vaig a llançar-ho, a veure si hi podem. Quina és la cosa que heu fet artesanalment, que més us ha agradat? O sigui, que aquella obra que heu fet, que heu dit, ara sí que està Manuel ahir, o ara sí està Pepe ahir en...
Perquè no ho heu fet tantes que no vull ni pensar-ho. No? Però quina cosa heu pensat? Quina teniu aquest record Pepe de dir, escolta, això? Pepe sí que va fer coses. Jo... És una miqueta... Pepe, què? Una miqueta Patriar difícil. És difícil, però sí, me n'hauràs de triar una, Pepe. De xifrar aquestes faides, perquè totes les faides, pràcticament, quan s'acaben, en veritat, no estàs content. Vull superar una miqueta. I això és el bo d'un ofici, en tots els oficis més artesanals, és el bo de que te dona això mateix, t'ajuda a superar-te en un treball. Clar, acabes una feina i estàs content. Jo mateix, l'últim treball que vaig fer, estic molt content d'ell i està en Rússia. Està en Moscou, concretament. Què era, Pepe? És la famosa catedral, d'aixes, tant d'això, que de la plaça Roja de Moscou. Sí? Pues és un treball que vaig acabar molt content d'ell. I això és pràcticament l'últim que ha fet. Però què era? Una maqueta, una reproducció? No, sí, un retaule. Tu ja un retaule, molt bé. Tu coneixes molt d'això. Me va donar molta feina que vaig estar quasi 3 mesos en ell. Quasi 3 mesos en ell. Tot és un retaule molt complicat, molt d'això. I això estic content perquè me va eixir bé com jo volia, però va haver pogut superar encara. Això... no s'ha quedat ahí encara una miqueta més perfecte, sempre, volia, Pepe. Sempre hi ha coses que te fallen. No estàs mai, no pots estar mai content d'una obra acabada, moltes que ha fet. Bueno, perquè això no te dona vidilla, no?, per la següent. Sí. Està molt bé. I, Manuel, què? A quina cosa has triat? Nosaltres has triat alguna? Alguna cuineta en mòbila, que teníem la paciència de treballar la mòbila d'ella, i entonces ens han fet alguna cuineta i ens va quedar molt bé. Però no podia dir-te una, dos o tres o quatre. És igual, però segur que tens una imatge del cap. La imatge del cap són les cuinetes que fèiem en Mòbila Vella. Que quan les muntàveu allà dieu, que bonico, no? Això quedava molt bonico. Però és que les dones digueren, ui, jo aquesta cuina no me l'acabaré mai en la vida. Això és molta satisfacció, no? Sí. Bueno, hem preparat, la veritat que heu d'estar molt contents perquè hem dit que hi ha molts patrocinadors. El nostre company Ferran en reprèn la imatge que havíem posat a l'inici, però ara la gent ho està veient, que per a la festa anual de Sant Josep, doncs, bueno, tant l'Ajuntament de Vila-real des de la Regidoria de Tradicions, com la Fundació Caixa Rural Vila-real, i després totes les empreses que estan veient vostès, que bueno, tenen aquesta, moltes vegades aquesta relació, no?, amb els fusters, amb les eines de treball, amb la fusta, tots han col·laborat perquè puga ser possible... Sí. No? El dia de tornar a fer la festa. Sí. Tornar a fer la festeta, que és una, per a nosaltres és bé, i a més els que hem anat a demanar-los un poc perquè ens ajuden... Claro, encara que sigui per fer cartells, és que clar, tot fa falta. Es pareix bé i després estan contents de que hem anat a visitar-los. Clar que sí. Ens agrada. A més, en la festa, conteu-nos una miqueta què heu preparat, no?, per a aquest dia, perquè jo veig que començarem el dia. Teniu el dia 18... A la una, que n'hi haurà vol de campanes, no?, i llançament de coets. I coets. I després, el dia de 10, el dia de la festa principal, pues, ens reunim a les 10:30 en la plaça Ajuntament. Molt bé. Entonces, ven allí també autoritats de la Caixa Rural, venen de molta gent particular, molta gent, moltíssima. Que van acompanyar el gremi. I entonces, ens anem en comissió des de tocar de los aires davant. I tirant coets... Volem de la plaça a Sant Pasqual. A Sant Pasqual, a les 11, és la missa. Molt bé. I després de la missa, pues, fem la típica convida des del primer dia de bunyols i moscatell, que en quantitat, allà del museu, el museu del poet, pues, allà muntem les taules el dia antes, està tot preparat ja, i la bunyolera, el mateix dia Sant Josep, porta els bunyols. I està ja tot preparat i ve moltíssima gent. Clar que sí. Bueno, a més, que seria un Sant Josep sense bunyols, no? Quasi que no és inconcebible. Bunyols i la seva misteleta. I la seva misteleta, per acompanyar-s'hi, no? Portem també àvia, per si algú és estímic. Està molt bé. Però, bueno, hem vist que has posat així... Bueno, jo no sé si l'hauràs escrit tu, Pepe. Sí. Has escrit... Se pot llegir, Pepe? El puc llegir? Sí. Bueno, doncs en la invitació que ha fet Pepe hi ha com uns versets que diu el següent, els vaig a llegir-los. Allí en Jerusalén havia un humilde carpintero, trabajaba en un portal junto a su esposa y el niño eterno. Había una mula, un buey, pastores y corderos y el niñito en su cunita con las manos bendiciendo. Los reyes le adoraban junto a los fieles eternos mientras hacía su trabajo con madera de pino y de fresno.
Sufrías sus sinsabores, como sufren ahora los nuestros, que con este antiguo oficio ahora pagan al gobierno. Cierran puertas y ventanas y muebles de varios modelos, y que hoy en su día rinden homenaje al divino maestro. Señor Pepe Traver, li anem a fer un aplaudiment per el verset, Pepe, perquè, bueno, això queda, no? Ahí queda, no, Pepe? Això són coses boniques. Sí que vull dir que tot això només sent poeta ni sóc poeta. És una cosa... Tot el que se fa amb carinyo no passa res. Que la mateixa emoció de la festa i la passió que li tinc pues te fa fer aquestes coses, però no vol dir res que me senca ni jo diga que n'ha fet diverses. La de l'any passat va agradar més que la d'enguany, però vull dir que ho faig perquè és una cosa més per distraure el poc de temps que tinc. Està molt bé i s'agraïs que estigueu mantenint Pepe, Manuel i tota l'altra gent que esteu en el Gremi, Associació Artística Cultural Gremi de Fusters Sant Josep de Vila-real, que estigueu mantenint viva aquesta tradició i sobretot perquè anem també cap a... N'hi ha un moment en què anem cap a molta tecnologia, però és cert que s'estan recuperant molts oficis antics, que la gent està començant a veure què. Jo no sé si això ho veieu en el tema de la fusta, si no ho veieu, què penseu? El tema serà el que pugues cobrar el cos artístic. El cos artístic, clar. Perquè si no se pot cobrar, els artistes... Efectivament, tot el que és més artístic és més car, no? De preu, no es pot demanar un preu que siga un lote, no? Això si no és un molt famós que faci pagar més del que... Efectivament. Que tinga molta propaganda, d'acord, però... Ahí està, ahí és el que s'ha de lluitar. Normalment no. Ahí, ahí. Bueno, els convidem a tot el món, per tant? Pues sí, queden tots convidats. La porta està oberta per a tots i que sàpiguen que cada any, mentre per almenys no estiguem posats, la festa se farà. Això, aquesta festa de fusters en Vila-real i molta part d'Espanya és la més antiga que se fa. Carai. Sí, la més antiga que se fa. Entonces, perquè ja en l'any 1931... Sí. Doncs mos hem dit otra vez, va ser un llibre dedicat als fusters. I aquest llibre jo vaig arreglar de tu. Molt bé. Escolta, que bé. Anem a ensenyar-lo a la càmera, Pepe. Ensenyem-lo a la càmera. Personalment a tu te'l regalo perquè tu saps que som molt amics. Moltíssimes gràcies. Bueno, ara el veuran de seguida, si el nostre company Ferran pot... Està escrit per mossèn Pere Traver. Això és una història dels fusters. Ara el veuen vostès, ahir. I part de història de Vila-real, també. Miren que cosa més bonica, el Gremi de Carpinteros. El Gremi de Carpinteros de Vila-real bajo el patronato del patriarca San José. Ho han vist, de mossèn Benet Traver... García, i ja ho saben que la història de Vila-real es conta. Doncs moltíssimes gràcies. I ja t'has arreglat tu. Moltíssimes gràcies, un honor. Personalment, perquè a més no n'hi ha. Efectivament. No n'hi ha. O sigui que l'únic que n'hi ha oficialment, doncs el tinc jo, com tinc molta documentació de factures antigues, del tema dels fusters i tot. De fa molts anys, de quan el Dosaires cobrava... 5 pessetes... Ahir n'hi ha per fer una tesi, eh? Ahir algú que s'anime de les universitats ja podeu anar fent tesi perquè, bueno, té tota la informació que té Pepe... Una enorme documentació, sí. Efectivament. Però aquest llibret, vosaltres precisament se va presentar oficialment, això, i no n'hi queden. Efectivament. Jo n'hi tinc dos... perquè es guarda com oficialment, tenia tres, ara me'n queden dos. Aquest te'l regali tu. Aquest està, sí. Doncs moltíssimes gràcies. I diges que és molt interessant. Doncs sí que el miraré, miraré molt de carinyo. Moltes gràcies, Pepe. Gràcies a tots dos, a Pepe, Manuel, per vindre, que passeu un bon dia el dia del vostre patró. Esperem, esperem. I que disfruteu, doncs, això dels coells, del cercavila, de la missa a les 11 i de la tastadeta de bunyols i de mistre. Molt bons. Moltíssimes gràcies. I el vostre tallet. Està molt bé, està molt bé. Gràcies per vindre. I a tots vostès recordar-los que, bueno, que encara ens queden uns protagonistes, que no marxen tan corrent, que venen de seguida. I nosaltres continuem i ho fem, això sí, amb... Bé, jo penso que una de les novetats que anem a tindre a Vila-real i que, tot i que en algun lloc d'Espanya ja es fan, és de veres que així serà la primera vegada. I penso que anem a disfrutar-la. I ja veuran vostès per què. Ara que el nostre company ens ensenya un poc el ben acompanyada que estic avui així al plató, vaig a donar-los la benvinguda. Jo sé que molta gent ja us coneix, però com hi ha molta gent de la província
que està ara mateix mirant el programa, anem a presentar com toca, no? Anem a presentar com toca. Bueno, Felipe Monfort, ell és el president del Cabildo, de la molt il·lustre confraria La Puríssima Sang, de la sang, de Vilar, la confraria de la sang, que és com la coneixem així. Perfecte. Eres el presi. Perfecte. No? Pues benvingut. Moltes gràcies per haver-nos invitat. Gràcies per acompanyar-nos, també. Tenim a Toni Durà, que ell és membre de la Junta, no? També, a més sí. A més, en la Guàrdia, el teu és el tambor, no? Sí. Ara m'explicareu, perquè bueno, en la trobada s'espera moltíssima gent. I Pasqual Costa, que ell és el centurió de la Guàrdia Romana, encara que així te diuen el rei dels judíos. Claro, claro, es que així la tradició és esa. Ara m'explicaran el per què, perquè jo sempre que he tingut un conflicte amb el tema de si són judíos o són romans, i li dius judío i li dius romà, però per això tenim a Felipe, que va a contar-nos una miqueta. Abans que res, la confraria. La confraria té una tradició antiquíssima així en Vila-real. Conta-nos una miqueta. Sí, la confraria, n'hi ha datos de 1560, se suposa que és anterior, però els únics datos que tenim són d'aquesta data. La confraria se composa de diverses seccions. Diguem, una secció és de bombos i tambors, després n'hi ha una altra secció, que són la gent que acompanya a l'exiomo, que van de capa blanca i vesta roja, després n'hi ha una altra secció, que són els que acompanyen la Mare de la Soledat, que van en capa negra i vesta roja i vesta negra, i després està la secció de la Guàrdia Romana. Però el que tu dies antes, la Guàrdia Romana o judíos. Per què judíos? Aquesta és l'altra perquè tenim... Perquè, clar, tu els mires i són romans, però després veus i li diem els judíos. I són judíos. Però tot té una explicació, i té una explicació molt bonica. Té una explicació molt bonica que a veure si puc intentar explicar-la. Sobre 1360 i alguna cosa, hi ha documentació com a que apareixien els primers romanos. En ells apareixen les festes de Setmana Santa de dijous i divendres. És a dir, la representació, no?, que hi havia dels romanos. Quan en l'any 1560, sobre 1560, la cofradia se fa càrrec dels professors de dijous i divendres, algú tenia que representar el paper de la gent que maltratava el Nostre Senyor. És a dir, que quan hi havia la processó, pues això, va haver un moment en el que no se trobava a la gent per a que fera de romans, ningú, no? Que era l'enemigo, no? Ningú cristià volia fer mal al Nostre Senyor. Entonces, com la capella de la sang estava al costat de la juderia, digueren que els invitaven a fer de romanos judíos. És a dir, que bueno, tenim una imatge que el nostre company Ferran ara de seguida ens posarà. Mira, així tenim aquesta imatge tan rebonica, que està treta d'arxiu, i ahir és on es veu precisament pues el que diem, no? Les primeres representacions que se feien, les primeres imatges que hi ha també d'aquestes representacions, i ara sí que entenem, jo crec, perfectament el per què. Perquè eren judíos els que feien el paper, no? Com una obreta de teatre, el que feien el paper de romans. Clar, ningú volia ser el que maltractava ningú a Crist. Ningú volia ser, entonces s'invitava als judeus a que feien el que feien el paper de romans. Carai. Per això explica a veure qui és romà, qui és judeu, qui és judío, qui és el rei de judío, qui és el centurió. Per tant, així en el poble tenim l'avantatge que podem ser o romans o judíos. Clar, precisament per això, no? Perquè la tradició marca que els que ho van iniciar eren judíos, no? Però judíos de religió. Anem a veure una coseta, perquè tenim aquesta... Sí que m'agradaria que posarem el cartell, i el nostre company de seguida ens el posa. Miren, vostès, tenim aquesta primera trobada de guàrdies romanes i armats, que tenim el 17 de març, el 10 de març, així a la localitat de Vila-real, a més, una trobada que no té precedents, perquè no s'havia fet mai en la vida, i que l'han organitzat precisament la seva cofraria, la cofraria de la sang de Vila-real, juntament amb el suport del propi Ajuntament. Conteu-me una miqueta, Pasqual, perquè això és algo que s'ha fet en altres llocs de... En Catalunya, sobretot, em sembla que es fa, no? En tota Espanya, però així no s'havia fet mai de la vida, sí. No? En toda España se fa, en todos los puestos. Lo que pasa que así en Villarreal pues no se hace mai. En esta provincia de Castellón no se hace mai. Sí. Y bueno, entiendo una invitación el año pasado en los Armades de Manresa a que anarem allí a la seva troba, a invitar per ells. I això ens va agradar i vam anar, vam disfrutar, vam estar en ells. I vam dir, pues nosaltres l'any que ve tenim que fer una també. I es comença a la zona de les trobades. Perquè també tots els components de la Guàrdia Romana estan tots molt il·lusionats en eixir i en desfilar en aquest tipus de trobades. De fet, ara, a Vila-real, quin número estem? De quanta gent sou?
esteu ara mateix? Nosaltres som un... Dins de la Guàrdia. Dins de la Guàrdia Romana, els judíos, som 32, 32 components. 32, carai. Comptant també el centurió. De fet, tenim una imatge per ahir, una imatge més actual, no?, que us vau fer en l'arc, sí, no? Això va ser de l'any passat, l'any passat que vam estar en desfilant i vam anar a fer unes fotografies de l'arc de Cabanes. I vam passar també un desfilant també pel pont de Sant Equeteria. Està molt bonic. Escolta, conteu-me una miqueta, perquè bueno, ara ja heu dit que volíeu fer-la i ara ja us poseu en sèrio, no? Ja va haver un dia en el que vau dir anem a posar-nos en sèrio en el tema de muntar la trobada. I com ho heu fet això? Perquè bueno, venen de Manresa, efectivament, però venen també de la Cofraria del Sant Sepulcre de Xàtiva. Com us heu posat en contacte amb ells? Pues mirant puestos, gent que tinguen, que, pues mirant simplement on hi ha guàrdies romanes, perquè ja t'he dit, a la província de Castelló, no n'hi ha. Avui som únics. Sí, entonces, clar, pues València, que, perquè no anem amb, també vam intentar pues, a nivell de lo que és la comunitat, clar. Buscar també, no ens centramos només en Catalunya. Claro. No per res més que havent gent que n'hi ha en València, Alacant... Claro. Començar pues, a fer trobades en gent que teniu bé. Al voltant, I no? I tot el que puga vindre, pues ja vindria. Si algun any, el que passa és que les distàncies i tot, pues, per fer una trobada i sinar és complicat. Claro. Pues, amb nosaltres també ens tindrà algú que, per exemple, de Bilbao, digui ara veniu a fer una trobada. Claro, dependrà, també costa més diners, la gent desplaçar-se a lo millor claro. Li costa un poc més, no? Si és, ha d'anar dos dies, no? Claro, ja ha canviat molt la cosa. Entonces, les distàncies també manen molt, avui per avui. Mm. Bueno, a més, crec que n'hi ha uns que venen armats, no? Perquè diu armats de Manresa. Sí, és que... Aquestes són les que vau veure, no? És una guàrdia ells... diferent o...? No, són igual. El que passa que ells es denominen armats, de més de ser romanes, ah, no? Ah, molt bé. O sigui, també és ser guàrdia, no? Ells s'hi diuen armats. Des de ti també es diuen armats. Uh-huh. O sigui, que ells s'hi denominen sí, sí. armats. Nosaltres ens denominem judíos. Molt bé. Però som guàrdia romana. En la seva... Guàrdia romana fora de Villarreal. En la seva... Bueno, la veritat és que... Bueno, ara m'explicareu aquesta miniatura que us l'ha feta, tan rebonica, perquè bueno, els nostres companys l'havien enfocat abans per a que la gent la puga veure, però qui us ha fet aquesta miniatura tan bonica? Bueno, això, el culpable d'aquesta miniatura és el senyor Duran, Toni Duran, que va estar en Roma i ell pues, us explica el perquè. Conta'm una miqueta. Pues no res, jo tinc molta passió en això dels romanos, des de que era un crio, pues, les pel·lícules de romanos, estratges, tot. Entonces, pues, vaig anar a Roma, solo a Trelle, pues també m'ho va anomenar. Ah, mira, si veres algun casco... A veure si poden veure-la els companys, mira, ara estan enfocats. A veure si veus algú que, pues clar, jo, per allí, pues, tots els souvenirs que, clàssics de Roma, pues només el vas veure i vas dir, este li el porti a Pasqual. Està molt bé. Bueno, i a més, un programa d'activitats que comenceu ja el mateix dia 17, comenceu a les 9 del matí, no?, amb una benvinguda. On comenceu exactament? La benvinguda exactament on és? La benvinguda és en la Cofraria de la Sang, en la capella, on recibim els autobusos que venen de fora, no? Des de Xàtiva i de Manresa. Molt bé. I d'allí pues, ja es portem ja a Mundina. Molt bé, perquè se puguen fer el canvi de vestuari. En Mundina, com, antes d'això, pues, com ells vindran en gana, pues, farem un xicot obsequi d'almorzar i tal. Molt Després ens vestirem allí, ens canviarem i d'allí sortirem ja desfilant a Sant Pasqual. Molt bé, és a dir, que a les 11 en punt, la gent que vulgui veure-ho, perquè, és a dir, la gent està tot el món convidada a veure-ho, no? Sí, clar. Perquè això és molt, hi ha molta curiositat. A les 11 del matí ja n'hi haurà l'eixida cap a... de la desfilada i a les 12:30 s'entra cap a la plaça Major. No? És sí, a dir, se fa una sí, però, volteta, però, com ho feu? Sí, però antes d'entrar a la plaça Major tenim sí. dos parades, que una és en Sant Pasqual. Molt bé. I en Sant Pasqual, cada cofradia pues fa les seues representacions allí en un lloc, en un que la gent al voltant ho mira, no? I ho disfruta. Això en Sant Pasqual una, i després en la Cofradia de la Sang, en la capella, davant, allí també en farem una altra parada. Molt bé, perquè la gent ho tinga una miqueta clar, l'itinerari serà del carrer Raval de Sant Pasqual, la plaça Sant Pasqual, carrer Ignasi Vergara, després anirà cap a l'Avinguda Francesc Tàrrega, per la Murà, Avinguda Pius XII, Josep Ramon Batalla, Raval del Carme, Major Sant Domènec, plaça Major i després carrer Major Sant Jaume, no? Amb les paradetes, com hem dit, a la Basílica de Sant Pasqual, Capella de la Sang i a la plaça Major. Fareu una miqueta de desfilada, no?, per a que la gent puga conèixer-ho i sobretot per a que la gent, bueno, desperta un poc o ja puga atendre aquesta curiositat que ens està fent a tots, precisament això, perquè no s'havia fet mai. Mai. Tampoc havíeu pensat mai de fer una trobada així, no? Hasta fa dos anys, no. Hasta que no vau anar a Manresa, no? Hasta que no vam anar a Manresa, no... Sí. La Guàrdia Romana té inquietuds, són molt actius, entonces cada vegada, pues, al senyor president li demanen més coses, el president té que anar...
però són actius perquè no sols actuen, no sols estan en Villarreal, ells participen a la presó de les Alqueries. També aneu vosaltres? Participen a la presó de Sant Joan de Vilafamés. Molt bé. I també participen en la peregrinació guaranual que fem a Torremosa. O sigui, no és ja van la Guàrdia Romana al seu poble. Entre altres coses, com diem, perquè no n'hi ha Guàrdia Romana en cap lloc. Clar, és el que estava dient antes, Toni, que deia una miqueta, diu, no? És que n'hi ha altres localitats que potser sí que hi sent dos romans en determinada imatge o... Però no com a tal, com a tota la Guàrdia, no? A més, amb allò, no? Vull dir, només amb el soroll que feu ja impacteu una miqueta, jo els ho dic, eh? Sí, sí, sí. És més menys, ja diuen, madre mía, vienen los malos. No, no teniu complexe, no?, d'això, no? No, per res, per res. No, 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 és un paper que s'ha de representar i algú li toca, no? Ens tenim que ficar en el paper. En el tríptic sí, ho comenta mossèn Vicent Gimeno, que és el nostre prior i el que diguem que... el que trau la major informació... Bueno, a més, a ell li encanta la història, a mossèn Vicent. La història, que quan se senten les llances tocar en terra, hi ha passat alguna cosa. Efectivament, sí, vale? Sí. De fet, els judius acompanyen en dimecres sant al penitent que hi és per penitència, perquè sí, volen sí. I en divendres sant acompanya el Sant Sepulcre. Curiós, però és així, tota la vida s'acompanya el Sant Sepulcre sent de la cofreria de la Puríssima Sang, però no hi ha cap problema, m'altre acompanya amb el Sant Sepulcre i el que diem antes, només se sent el soroll de les llances en terra, passa alguna cosa. Efectivament. A més, tancant, no?, tancant la processó, és a dir... Pues, parlant del sepulcre, jo volia, ara que estem així, donar a conèixer a la gent que n'hi ha un acte en Setmana Santa, en Divendres Sant, que és quan la guàrdia fa el canvi de guàrdia en el sepulcre, que és una horeta, de 7 a quasi 8:15. Sí, sí. Fem ahir uns canvis de guàrdia, que això és molt bonic. Sí, a més, la gent està molt en silenci. Sí, sí. Que la gent que està bé, la veritat que se n'és silenci. Antigament se ficava al sepulcre, que l'any passat es va ficar al centre de l'altar el dissabte matí, però el sepulcre se ficava al centre de la cúpula de l'Església i la Guàrdia Romana feia la guàrdia al sepulcre. I vam estar comentant-ho ara també en Pasqual i la Guàrdia Romana farà 4 o 5 anys i estem fent ja el divendres sant, des de les 7 fins a les 8, més o menys, estem fent el canvi de la Guàrdia Romana el divendres sant de vespre. Carai. Sí, era una cosa que estava així com dissar, però ara molt l'han recuperat. L'heu recuperat. I tant que sí. I a més, innovant, no? Portant també, entre altres coses, coses que no havíem vist mai a Villarreal, no? Trobades com aquestes... que escolta, jo crec que tindrà molta expectació per això, no? Perquè ja impacta, no? Si a més aneu tres guàrdies romanes que us junteu, això impactarà moltíssim, eh? A més, la gent està preguntant moltíssim pel tema. Oh, i tant. Estan preguntant perquè serà un aconteixement, a més, el primer únic. Oh, i tant, i tant, i tant. I no serà el primer, eh? No serà el primer, no, de fet, que si n'hi ha un, no, però aquest és l'inici. Sempre, totes les tradicions comencen sempre en algú que les porta i una vegada ja les tenim, ja és nostre. Això està molt bé. I de fet, encara no m'has començat el primer i ja estan pensant en el segon. Home, clar, ja estareu contactant en altres guàrdies romans, també. Sí, no, també tinc que dir que això és una cosa que ho hem iniciat, ho hem fet entre tots, però que l'Ajuntament del Turisme ens ha ajudat a fer-ho. Per a tot. És a dir, quan heu anat a parlar amb el regidor, també... Ells estan encantats, encantats estan. Sí, sí, és que està molt bé. De que això se desenvolupi. Tot que siga coses noves per a enriquir la nostra Setmana Santa, aquestes coses sempre van bé. A més, la gent de la província ve molt a Villarreal també, a les processons i ve a tots els actes que es fan. A qual cosa hem d'anar fent-ho ben gran. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Jo crec que ja ens queda una coseta. Ahir hi ha una càmera que és per a tu, per a que convides oficialment, com a presi, convidar oficialment a la gent que participe i que vinga a veure-ho. Gràcies, Gemma. Doncs no res, invitar-vos a tots. El proper dia 17 de març, a les 9:30 del matí es començaran, però quan antes estiguem tot recorregut millor, perquè veureu la novetat, perquè serà bonic, ho han fet amb tota l'il·lusió del món, i perquè esperem que la confiança que han depositat en nosaltres, l'alcaldia i turisme, no defraudar-los i que siga realment un aconteixement digne de Villarreal, de la Setmana Santa de Villarreal, i que participem ja tots, perquè encara que vam començar el dia 6 de la Quaresma, ja estem dins de plena Quaresma, i preparar la Setmana Santa
de la passió, mort i resolució de Nostre Senyor. I tant que sí. Pues moltíssimes gràcies, Tana Felipe, gràcies. Toni Pasqual, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, que vaig molt bé i bueno, allí estarem mirant, no? Allò de ja venen els judíos. Exacte, pues ara ja sabem el per què es diu ja venen els judíos, eh? Ningú un cristià volia per de guàrdia romana. Ara sí que ja ho tenim ahí. Gràcies a tots tres per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, recorden que 4/4 cada dimecres, cada divendres, ens poden trobar així, clar que sí, a TV4. Nosaltres ja ho saben, sempre portant els protagonistes i notícies, bueno, pues com aquestes, no? Que ens agraden a la nostra província. Obrim nova temporada a 4/4. A 4/4 som societat. A 4/4 som innovació. A 4/4 som tradicions. A 4/4 som cultura. A 4/4 som mediterranis. Els esperem ací, a 4/4, el magazín de TV4.